Som els del Fricandó Matiner a RAC 105 amb Badollador. Dir que abans del 31 tindríem la pregunta, i ara tururu, pregunteu el que vulgueu i decidiu la data. Creus que ha canviat l'estil del Barça al Tata? Portem més d'un any esperant una pregunta que sigui vinculant, i ara ens vindreu a preguntar: és sobirà el territori català? Preguntes de merda que ningú les entendrà, i a de pas que les llegeixi el Ferran Adrià. Pregunteu el que vulgueu, que ens estem cansant. El cirurgià de la Camacho va acabar cobrant? La independència ja ha passat de moda. Volem contestar a qualsevol cosa. Preguntes existencials per la nostra vida, com ho feia allò el Bertran per aparèixer repetida? Tenim pressa, decidiu-la ja, o la nostra Montserrat ja no la veurà. Ai, està la Navidad! I la pregunta, sense redactar: volem un referèndum de qualsevol tonteria. Quina llauna Coca-Cola la més cutre seria? La que posa abuela, mamà o Maria? El de màrqueting anava torrat aquell dia. Volem votar, però no ho allargueu tant, que amb aquesta agonia tot s'està capgirant. El papa Francesc era porter de discoteca anys fa, i el llibre de l'Esteban el més venut en castellà. Passen coses molt rares, i tot per la incertesa. Volem una pregunta que no vingui amb sorpresa. La meva proposta, perquè tothom digui que sí: vostè creu que la Cavaller porta peluquí? Que no porta peluquí! Peluquí, peluquí! Preciosa, eh? Escolta el Fricandó a rac105.cat.